Al cim del turó, enmig del clar, hi ha un noi amb unes espatlles rodones que no fan sagnar el dit que en vol resseguir el perfil i el pit ample el membre fort. Un color ocre, desert, una mirada espessa, sense alè, suspès en el límit tempestuós entre ser i no ser-hi. La germana en quedà fascinada. Aquell noi no l'anava i justament per això era una presència segura, un allargassar-se negre i precís sobre l'herba. M'agrada mirar l'extensió immòbil de la seva ombra. L'ombra humana és com un camp d'imatges cremades, però l'estàtua era de pedra i la seva ombra desconeixia el fum de la derrota. Quan ella se li va apropar, una costura de plaer li regalimà lentament cuixes avall demanant a crits que la fes seva. L'he batiat, no hi demaràs. Un dia vindràs amb mi i te'l presentaré.